El casament vuitcentista de l'antic poble de Sant Pere és la recreació d'un casament a l'antic costum català, en aquest cas entre un habitant de Sant Pere i un habitant de Terrassa, d'una família de pagesos benestants. Recuperar el casament va ser per l'antic poble de Sant Pere potser l'empresa més gran que es podia plantejar, i com que l'empenta dels santperencs, la implicació de tots plegats va ser tan gran, l'esdeveniment va ser un èxit absolut, no només en quant a la repercussió que va tenir, sinó sobretot perquè va ser un gran motor de cohesió i de sentiment d'identitat de l'antic poble de Sant Pere. Dit d'una altra manera, el casament vuitcentista és la recuperació d'una tradició, però que els santperencs han fet que es convertís en una tradició de l'antic poble de Sant Pere. El 1930 es fa el primer casament vuitcentista a partir del material que recopila en Joan Amades i un guió de Baltasar Ragón. Aquest casament, tot i que és organitzat dintre la Festa Major de Terrassa i una bona part dels actes es fan a Terrassa, el casament pròpiament dit es fa a Sant Pere, i això té un impacte molt gran als habitants de Sant Pere, que fa que molts anys després, el 1951, tinguin ganes de recuperar aquella gran festa que van viure i que recorden de molt temps enrere. El 1951 se'n fa una nova versió, adaptada a l'antic poble de Sant Pere, però les condicions d'aquella època dintre de la dictadura no permeten que aquest casament tingui una continuïtat. Un cop recuperada la democràcia després de la dictadura, es recuperen les festes a l'antic poble de Sant Pere, el 1980, i el 1981 ja es torna a fer una nova versió del casament vuitcentista a partir de la gent que havia viscut el del 1951, que ara en recordava certs detalls, i reconstrueix el guió. El meu pare explicava que s'havia fet el casament vuitcentista de l'any 51 i explicava com es feia, com, quan, però no hi havia guió. No... I van anar a buscar el Francisco Izquierdo, que havia fet el Grapi Sigornet de Sant Pere. Aquell guió del Francesc, per les circumstàncies que es fos, es va perdre. Llavors l'any següent no el trobàvem i vam haver de refer, i en aquell cas em va tocar a mi doncs fer un nou guió basant-me en tot l'escrit del Joan Amades i amb el que recordàvem del casament. Vam refer el guió i vam fer totes les diferents parts. Una sèrie de veïns rememorant i parlant dels records que tenien d'aquest casament, veïns encara vius que hi havien participat, evidentment, doncs van començar a fer-se la il·lusió de dir potser es podria tornar a repetir. La primera reunió només érem 7, llavors les reunions que fèiem en el col·legi es va fer petit i les vam tornar a fer a Sant Pere. Ens anàvem reunint sempre al casal, no teníem aleshores associació de veïns, i el casal doncs ens va semblar que era el lloc apropiat. Els primers anys també va ser una feina molt feixuga, la del vestuari. Això era car, molt car. S'emportava un bon pressupost de les festes i aleshores van plantejar que potser havíem de fer el nostre vestuari. El primer any vam decidir fer-nos els que hi participàvem i després donar-los a l'associació. Després ja vam veure que, esclar, que això sortia més bé de preu i, per tant, potser n'havíem de fer d'altres de vestits i que no calia que se'ls fessin particularment la gent, sinó que en podíem fer des de l'associació. Els uns cosien, els altres tallaven, els altres feien patrons i s'hi va implicar força gent, eh? L'inconvenient, doncs, que cada vegada que fem el casament surten els mateixos vestits. Per ordre del senyor alcalde, es fa saber que avui es casaran
El casament transcorria de la següent manera. Primer, hi havia la crida. S'anunciava al poble que aquell dia hi havia el casament d'un jove amb una pubilla. Segons si era del Terme o era de Terrassa, entrava pel pont o entrava per aquí dalt a la plaça de la Creu. Després d'aquesta crida, ja doncs el que s'organitzava era anar a buscar el nuvi i el nuvi sortia de casa seva. Mentrestant ja s'hi anaven afegint tots els convidats. I després anava a l'Ajuntament i allà hi havia l'alcalde. Llavors l'alcalde feia el pregó del poble convidant també a la gent a que anessin a casament i que es vestissin i que s'arreglessin i els convidaven a les festes de Sant Pere, les festes del poble de Sant Pere. Avui és festa major, celebrem el patró del nostre poble i per això ho celebrem tal com s'ha de celebrar. Tal com ho fa un poble que estima les seves tradicions. En Joan Amades, el costumista, més o menys, ho té bastant guiat. Que la núvia, sobretot, ha d'anar amb un macho i a darrere ha de portar les arres. Era la dot que portava la núvia, que els seus pares li havien donat per anar al casament. I no podia tocar de peus a terra fins a arribar a l'església. Vam posar també el barrament de pas en el següent any, el 82. El fet de que havien de pagar els pares de la núvia una quantitat en els bailets perquè poguessin celebrar les festes, o els hi donaven diners, o els hi donaven caramels, coses d'aquest tipus. Era el que diem, actualment en diem barrament de pas. Llavors, un cop allà, doncs ja es feia la rebuda de la núvia. Quan arribava, llavors el padrí li deia el vers i li donava el ram de núvia. I el nuvi feia baixar la núvia, es tiraven les fotos de casament i entrava dins de l'església. S'entrava a l'església i representava que hi havia el casament. Mentrestant, fora la plaça es feia l'actuació d'aquests grups de cultura popular. L'esbart. Primer a Garenc i després l'Esbart Terrassa, feien balls. I bé, quan el casament es considerava que ja s'havia acabat, sortien els nuvis per la rectoria amb el seguíssim, tota la comitiva, i en aquell moment, durant bastants anys, hi havia una traca i, a més, deixaven anar uns coloms. Era molt bonic, era un moment molt bonic. Pujaven els padrins, els pares i tots a dalt a l'enterrimat, s'assentaven i després arribaven els nuvis. Els nuvis es dirigien ja cap a una tarima que teníem instal·lada i allà el nuvi feia un petit discurs i es feia l'homenatge als avis, que era un dels actes principals, o és, no era, és, un dels actes principals del casament vuitcentista. Sempre es triaven un avi i una àvia que fossin els que tinguessin més anys del barri. Dóna importància al fet de voler conservar les tradicions i de voler conservar les arrels, perquè ells són els principals garants del coneixement que nosaltres tenim. Després del casament, venia el que en dèiem el ball de gitanes. Aquí al Vallès era molt típic el ball de gitanes. En realitat era un ball festiu, de molta festa, feta pels joves, amb ganes de celebrar coses que en certes èpoques, com que era un ball molt festiu, es feia per Carnestoltes, però que també s'aprofitava per fer-lo en el casament perquè els novis hi anaven davant i els padrins anaven darrere i feien el ball. Llavors, a mig ball s'aixecava la núvia per portar-la a l'aire i donar-la i fer-la present, i fer-la present a tothom que aquella noia deixava de ser soltera per ser casada. Després del casament, ja feien la despedida dels novis, que se n'anaven a cavall i marxaven de la ciutat, marxaven del poble. La gran implicació dels veïns de l'antic poble de Sant Pere amb el casament va permetre que aquest casament, des de l'any 81 fins a l'any 87, es fes cada any. El cansament,
La dificultat d'obtenir recursos econòmics va fer que, a partir d'aquest any, es decidís que es faria cada 5 anys i així s'ha anat fent fins a l'actualitat. Perquè era molt cansat. Era molt cansat organitzar-ho, participar-ho i, a més, buscar la gent. Cada 5 anys la gent en tenen ganes, però ja començava a cansar una mica. La gent s'ha d'anar renovant. A vegades això és possible, a vegades no és possible, en segons quins moments, quines èpoques, i sobretot en barris petits com el nostre. Econòmicament, també vam començar a tenir problemes. Això va fer que ens plantegéssim que en lloc de fer cada any el casament vuitcentista, doncs el féssim cada 5 anys. El casament vuitcentista té un padrí, una padrina o dos padrins, o dues padrines. Una és el padrí de bodes, el que acompanya la núvia a l'altar, el que fa el vers a la núvia, i per altre costat tenim la padrina de les festes, o el padrí de les festes, que és una persona de certa rellevància política, cultural, que té la funció de donar promoció en el casament, però també algunes vegades s'ha fet com un lligam perquè d'aquesta manera sigui més fàcil obtenir subvencions. Com exemples de padrines o padrins rellevants que hem tingut, doncs el 81, la primera padrina del casament va ser l'Eulàlia Riera, la dona del Manel Reyes, l'alcalde de Terrassa. A l'any 83 hi va haver la Marta Ferrusola, la dona del president de la Generalitat. A l'any 85, la Paulina Pi de la Serra, una persona de l'àmbit de la cultura destacada de la nostra ciutat. A l'any 92 hi va haver la Mercè Sala, en aquell moment la presidenta de la Renfe, una època en què hi havia hagut el soterrament de la línia el 22 de juliol. El 2007, per exemple, el mateix Jordi Pujol, o el 2012, la Pilar Imbaiés. De casaments reals n'hi ha hagut dos. Un, l'any 82, que va ser l'Alfons Serrau, l'Alfons Antolí i la Montse Serrau, i l'any 92, que va ser el Jaume Roset i la Mercè Garric. La gent que s'hi vol casar té un valor afegit. És una estima als pares, és una estima a les tradicions, és una estima a les festes, és una estima al que havia sigut i que es vol continuar sent. Perquè la gent que recorda les seves arrels no perd la seva identitat mai.